tenia clar que volia fer, en totes les expos que vaig presentar, volia fer un col·les que tractés de la gordofòbia. Saben que estigués en un espai com perquè el jovent ho veiés. Conèixer altres artistes també, perquè al final jo crec que també és superguai això, saps? Que no és una expo de cadascú, no? De cada una, sinó que és com col·lectiva, llavors també és per poder conèixer la gent. Si tu la teva obra implícitament té una part feminista perquè tu ets així, i després, òbviament, és la teva feina i la poses en venda, perquè és la teva feina, em sembla perfecte, però això de fer feminisme, o sigui, fer una cosa feminista amb consciència de que això ho vendràs pel 8M em sembla bastant malament, i lo de les empreses em sembla molt trist. No? Anem a fer-nos aquí els inclusius, però inclusius amb dones normatives. I ens oblidem de totes les identitats no binàries, transsexuals i que no compleixen les cànones de bellesa que interessa que representin. Jo crec que això és important tenir-ho present. Patrones y aspiraciones de la gente, entonces realmente cuestionar a quién estás poniendo en ese vídeo, qué tipo de cuerpo estás pintando, cómo lo estás representando y generar nuevos referentes, que yo creo que eso es lo más importante. Difondre i crear un espai tant virtual com real on les dones i tothom realment es pugui identificar d'alguna forma, on es pugui arribar a una igualtat ja no solament per gènere sinó més emocional.